Sant Jordi passat per aigua. La diada comença amb sol, però ha acabat amb pluja durant la tarda. El llibre més venut a Terrassa ha estat La vida sense la Sara Amat, de Pep Puig. Pel que fa a les roses, la vermella ha tornat a ser la més sol·licitada. Hola, molt bona tarda. Veurem com Terrassa ha viscut Sant Jordi aquest dissabte i també com ha posat punt i final a la diada. Després de la pluja, l'actuació castellera de Minyons i Castellers ha tornat a omplir el centre de gent. Totes dues colles han descarregat a la plaça Vella els castells que havien assajat. Els Castellers, Castells i Construccions de 7 i els Minyons de 8 i de 9. I veurem com els bastoners de Terrassa han celebrat el seu 35è aniversari. Ho han fet aquest diumenge al matí, estrenant un nou ball. I qui també ha celebrat 25 anys ha estat la coral de l'Institut Torre del Palau, amb un concert a l'Auditori Municipal. El Terrassa Futbol Club es complica la permanència en perdre amb el Sant Feliuen per 3-1. Els agarens trenquen així una ratxa de 5 jornades sense conèixer la derrota. Amb 41 punts, el Terrassa és ara 17è, abans de rebre diumenge el Granollers. Ja ho deien les previsions, si es van acabar complint. La diada podia quedar aigualida a la tarda i així va ser. Amb tot, fins als primers núvols, la jornada es va viure amb intensitat, amb més de 300 parades autoritzades a la ciutat. El llibre més venut a Terrassa ha estat La vida sense la Sara Amat, de Pep Puig. La diada de Sant Jordi s'ha aixecat amb sol, però no ha estat precisament d'allò més matinera. Malgrat que els floristes i llibreters han aixecat les persianes ben d'hora, la gent no s'ha animat fins a mig matí. El punt àlgid ha estat cap a les 12 del migdia. Plaça Vella, carrer Major, Rambla i Raval de Montserrat han estat l'emplaçament per la majoria de les 300 parades autoritzades. El temps, però, ha jugat una mala passada i a partir de 4:45 de la tarda la pluja no ha donat treva i les parades han hagut de plegar les veles. Així doncs, una diada matinera que ha avançat les compres de llibres i roses durant les primeres hores del dia. Hem començat el dia molt bé, amb molt de sol, un dia espectacular, fins a les 4 ha començat a plovisquejar, després ha hagut una gran tempesta i se'ns ha tancat la llum de la botiga, tinc uns problemes per tornar a arrencar, hem hagut de tancar una parada, però tot i així subsistim aquí. Com no podia ser d'una altra manera, la gran protagonista de la diada ha estat la rosa vermella. Els floristes estan més que contents amb les vendes i asseguren que any rere any augmenten exponencialment. La rosa d'amor, la rosa valenta, la rosa vermella, la rosa és la reina de la festa. Sí que es venen rosers i altres colors de rosa, però la rosa vermella és la rosa de l'amor. Per la seva banda, el sector del llibre també experimenta canvis de tendència. Si bé fa uns anys Sant Jordi era el dia dels bestsellers, ara és un dia en què tots els llibres són benvinguts. I és que l'aparició de noves editorials ha afavorit la diversificació de la lectura. La veritat és que el comerç del llibre, amb totes les petites idees que estan sortint i que s'estan consolidant, amplien molt la veritat, això està bé, perquè abans depenies que hi hagués un autor que tregués el seu bestseller i de tenir quants més exemplars millor, però ara has de fer una mica més de llibreter i anar fent apostes més petites. Hi ha hagut que s'hagi venut molt bé el de La vida sense la Sara Amat, el Pep Puig, el manual per a la dona de fer feines, també, La filla del capità Groc, i després en no ficció, molt La màgia de l'ordre i l'Educar millor, són els dos que més s'han venut. A banda de regalar llibres i roses, Sant Jordi també és una bona diada per fomentar la lectura. La xarxa de biblioteques de la ciutat va escalfar motors divendres a la tarda amb lectures, tallers i concerts per a totes les edats. Així doncs, una revetlla de Sant Jordi per a una diada d'allò més especial. Fins al darrer moment s'ha dubtat si fer-la o no, però finalment la diada castellera de Sant Jordi s'ha realitzat amb èxit a la plaça Vella. Els xàfecs no han impedit que malves i blau turqueses fessin els castells programats, amb un terra mullat força perillós. El públic ha pogut gaudir de castells de 7, de 8 i de 9. La pluja i els llamps de la tarda de Sant Jordi no han dissuadit les colles castelleres de la ciutat, que fins a l'últim moment han debatut si dur a terme o no l'actuació que tradicionalment posa punt i final a la diada de la rosa i el llibre. La plaça Vella ha revifat a darrera hora i l'actuació castellera ha tornat a omplir aquest punt neuràlgic de gent. El que més ha passat és que ara realment no plou, amb la qual cosa, com desconvoques una cosa si no està plovent,
sap greu perquè segurament l'èxit de l'actuació és el públic que és qui disfruta, no? I segurament n'hi haurà menys, però bueno, tot i així sembla que ara la gent una mica es va animant. Suposo que la gent que vagi passant doncs, es anirà quedant i engrescant-se amb l'actuació. És una actuació més complicada perquè bueno, la terra està mullat, no hi ha ambient, la gent arribarà una mica tard, n'hi ha que ja no baixen perquè plou, bueno, però ens hem d'adaptar a les circumstàncies. Els Minyons de Terrassa han obert la jornada amb un 5 de 8, que han descarregat amb un bon treball del tronc i amb agilitat. Es tracta del primer que completen aquesta temporada. Així mateix, també han descarregat el 3 de 9 en folre més matiner en segona ronda, un castell que ha estat el plat fort de la jornada i que ha estat tota una declaració d'intencions de la colla Malva. En la tercera ronda han optat pel 2 de 8 en folre, una construcció que ja s'havien anotat fa dues setmanes a Barcelona. Per la seva banda, els castellers de Terrassa han descarregat 3 castells de 7. Al tret de sortida, l'actuació l'han donat amb un 5 de 7, que han descarregat sense problemes. A la segona ronda, els blau turquesa han aixecat un 4 de 7 i a la tercera un 3 de 7, dos castells que han carregat i descarregat amb total solvència. Les dues colles s'han acomiadat amb dos pilars, un de 6 pels Minyons i un de 5 pels castellers de Terrassa. Continuem parlant de cultura popular perquè els bastoners de Terrassa han celebrat 35 anys d'història amb l'estrena d'un nou ball. 6 colles convidades d'arreu de Catalunya han participat aquest diumenge en la celebració amb 3 cercaviles simultànies pels carrers del centre de la ciutat. El que va començar amb 6 bastoners i 2 músics el 23 d'abril del 1981, ara és tota una colla amb més de 200 membres de totes les edats. Els bastoners de Terrassa han celebrat aquest cap de setmana 35 anys d'història i ho han fet amb 6 colles convidades. Centenars de bastoners d'edats i colors diferents han ocupat el centre de la ciutat amb els seus balls, tot plegat per celebrar una xifra plena de records i il·lusions. En aquests 35 anys hem viscut moltes emocions, molts moments importants. No sé, destacaria, vam portar el panó de la ciutat al nostre 25è aniversari. Hem ballat dalt de cims importants com el Canigó, el Pedraforca. Hem celebrat 2 trobades nacionals de bastoners de Catalunya aquí a Terrassa. I bé, doncs aquest 35 anys, 35 aniversari, és el meu primer com a cap de colla. Em fa moltíssima il·lusió i em fa sentir molt, molt bé el fet de ser la primera cap de colla femenina. La diada s'ha iniciat amb un esmorzar de germanor amb els bastoners de Sabadell, d'Esplugues de Llobregat, de Copons, de la Universitat Autònoma, de l'antic poble de Sant Pere i de Moià. Un cop feta la foto de família, s'han desplegat 3 cercaviles simultànies des de l'Escola Pia fins a la plaça Vella, on tots els bastoners han fet una gran ballada conjunta. Per celebrar-ho com cal, els bastoners han preparat una actuació del ja popularitzat Jàstic i han tancat una gran diada amb l'estrena d'un nou ball, la Teresina. Es tracta del tradicional ball de capgrossos de festa major reconvertit en bastons. En definitiva, una gran festa d'aniversari que ha finalitzat amb un pícnic de germanor al Parc de Vallparadís. Qui també està d'aniversari és l'IES Torre del Palau. L'Auditori Municipal ha acollit aquest dissabte al migdia el concert commemoratiu del 25è aniversari de la Coral de l'Institut. El concert ha portat com a títol 25 anys junts i s'ha emmarcat dins del cicle Músiques del Cor de la temporada de música a l'Auditori Municipal. El recital ha anat a càrrec de la Coral de l'Institut Torre del Palau i de l'Escolania de Ciutadella. Abans del concert s'ha fet un assaig de les dues corals i un assaig amb els excantaires a l'auditori. Posteriorment, i un cop acabat, ha tingut lloc un aperitiu de celebració d'aquest 25è aniversari. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, han assistit al concert que ha coincidit precisament amb la Diada de Sant Jordi. Derrota del Terrassa contra el Sant Feliuenc que posa en perill la seva permanència. Àngel de la Torre ha avançat els de Toni Rodríguez en el primer temps, però els del Baix Llobregat han capgirat pel marcador a la segona meitat, acabat amb un resultat de 3 a 1. L'amenaça del descens torna a sobrevolar el Terrassa Futbol Club després de perdre aquest diumenge per 3 a 1 amb el Sant Feliuenc. Tot i que els de Toni Rodríguez mantenen els 5 punts de diferència sobre el Rubí, les victòries del mateix Sant Feliuenc, del Granollers i del Peralada els tornen a situar en 17a posició.
Amb l'Olot en zona de descens a tercera divisió, de que baixi la Lliga, els agarencs serien equip de la primera catalana si cap equip català aconsegueix l'ascens a segona divisió B. El Terrassa s'ha avançat quan quedaven 5 minuts per al descans, mitjançant Ángel de la Torre. El 0-1 no feia justícia al que es veia en el camp. En el segon temps, però, el Sant Feliuenc ha capgirat el marcador. Joserra, amb un extraordinari llançament de falta, ha empatat els 7 minuts de la represa. En el minut 77, Chele ha estat expulsat amb doble amonestació i els locals ho han aprofitat per ficar-se per davant en culminar Ortiz una gran jugada. 5 minuts més tard, Eric ha sentenciat el contracop situant el 3-1. Jugar el 0-1 no reflectia, la veritat, qui ha posat més interès per guanyar el partit amb la primera part. S'han trobat amb el 0-1. Jo penso que el jugador en cap moment surt a perdre un partit. Confio de la seva professionalitat dels 20 que estan a la plantilla. O sigui, què li puc dir? Bueno, doncs... Això ja ho he dit abans, que el que digui jo, el que pensi o el que li vulgui remarcar de les coses que no s'han fet bé, serà demà. El Terrassa afronta ara dos partits seguits a casa contra un altre rival directe, el Granollers, i davant un Morell que ja ha baixat de categoria. Sumar aquests 6 punts serà clau per no dependre de l'última jornada al Camp del Prat. I en hoquei herba masculí, el Club Egara s'ha emportat un derbi elèctric davant l'Atlètic, guanyant per 3-2. Amb aquest triomf, els ratllats conserven el lideratge. Si guanyen el Pozuelo a la darrera jornada, s'asseguraran també plaça de l'Eurohockey League. Els groc i negres, amb aquesta derrota, perden el tercer lloc en benefici del Club de Campo, que els visitarà el proper diumenge a Can Sales. Gran ambient el que s'ha viscut aquest diumenge al Pla del Bonaire en el clàssic entre el Club Egara i l'Atlètic. Un derbi que no ha defraudat, ja que hi ha hagut alternatives i tensió al camp i a les banquetes. Els de Patricio Quinan, que han començat perdent, s'han imposat per 3-2. I això que el partit ha començat molt bé per als interessos de l'Atlètic, que als 4 minuts ha fet el 0-1. El penal córner executat per Jordi Carrera l'atura Quico Cortés, però Roc Oliva, avançant-se a la defensa local, aprofita el refús. Durant els dos primers quarts, els dos equips han disposat d'ocasions per fer més gols. L'Egara, especialment des del punt de penal, mentre que Oriol Bach ha vist com un defensor treia la pilota quan ja es cantava el 0-2. En el tercer quart, però, els ratllats han dominat i han capgirat la situació, marcant els seus 3 gols. Una gran jugada personal d'Edi Tubau ha acabat amb una gran assistència per a Vicenç Ruiz, que ha empatat el partit. Lluís Mercader, des de l'interior de l'àrea, ha fet el 2-1. I un minut més tard, Josep Ferrés, de penal córner, ha fet el tercer. L'Atlètic, però, ha entrat de nou dins el partit quan Marc Sallés ha transformat un estroc. En el darrer quart, l'Egara podia haver sentenciat, però ha fallat 2 estrocs. Tubau l'ha enviat fora i pocs minuts més tard, Marc Alzada ha aturat el xut de Pepe Romeu. Els del Pla del Bonaire han donat vida al seu rival i a punt ha estat d'aprofitar-ho l'Atlètic en l'últim minut, però el penal llançat per Oliva l'ha refusat Cortés. Creo que el partido de hoy salió como pensábamos que iba a salir ambos entrenadores. Somos dos rivales que somos muy competitivos. Creo que ellos tuvieron la iniciativa y por eso pasaron a ganar. Y creo que nosotros en la segunda parte hicimos algunas modificaciones que ellos no supieron manejar y bueno, eso nos dio la victoria. Com ja preveiem, domini penso que molt gran nostre i ells doncs tancats al darrere i aprofitar els nostres errors, que avui hem tornat a tenir masses i s'han acabat emportant un partit que la sensació que et queda és de cara de tonto, perquè penso que nosaltres hem generat molt més joc, moltes més arribades, però vaja, cadascú juga les seves cartes com pot i el partit també, quan hi ha anat aquesta part més bronca, està clar que ells hi senten més còmodes. L'Egara es manté líder. Si guanya el CUE, el Pozuelo, en la darrera jornada, s'assegura també plaça d'AQL per la temporada vinent. Per la seva banda, l'Atlètic perd el tercer lloc, que passa a mans del Club de Campo, el seu proper rival, diumenge a Can Sales. I en categoria femenina, també derbi terrassenc. L'Egara ha vençut el Club Deportiu Terrassa per 0-1 gràcies a un gol de Georgina Prat. Amb aquest triomf, les ratllades finalitzaran cinquenes la fase regular, passi el que passi en l'últim partit. Les vermelles seran sisenes. El Club Egara s'ha emportat el derbi femení de la penúltima jornada en derrotar 0-1 al Club Deportiu Terrassa a l'última jugada del partit. 3 punts que permeten al conjunt de Nacho Fernández fer-se amb la cinquena plaça, passi el que passi en el darrer partit de la fase regular. Per la seva banda, l'equip de Ferran Díaz acabarà sisè abans d'afrontar el play-off pel títol. El Club Deportiu Terrassa ha dominat la primera meitat, però s'ha trobat amb una Mariona Giravent que ha estat molt bé sota pals. Les locals han anat de més a menys i l'Egara ho ha aprofitat per dominar territorialment. Tot i això, el partit arribava amb empat a 0 al descans.
A la represa, els dos equips han disposat d'ocasions per marcar, però les dues porteres han estat encertades amb les seves intervencions. Quan semblava que els punts es repartirien, els àrbitres han assenyalat en el darrer minut un penal córner a l'àrea del Club Deportiu Terrassa. La jugada assajada per part de la Gara ha sortit bé i Georgina Prat ha donat el triomf al seu equip. Crec que hem fet un bon partit, els tres primers quarts hem jugat molt bé, hem tingut les nostres ocasions, aquest últim ens ha costat més, estàvem més cansades, la Gara ens apretava una mica, però ens hem equivocat nosaltres. Cada una volia fer la seva guerra per al seu compte i això ens ha costat. Potser quan més cansades estàvem hauríem d'haver fet més passes, com hem fet a la primera part, i ens costava moure la bola. Però bueno, tot el mèrit també per la Gara, perquè ens ha apretat molt, ha jugat molt bé tota la segona part i el partit, l'ha gestionat molt bé, i a l'últim minut, bueno, jugada discutible, uns diran que sí, uns diran que no, però al final ha pitat l'àrbitre, penalti y gol. Un partido muy intenso, creo que muy trabajado por las dos partes. Y bueno, nos llevamos el triunfo en la última jugada. Creo, a mi entender, generamos más situaciones donde el portero tuvo más participación que el nuestro. El nuestro tuvo, también ellos tuvieron situaciones, pero creo que generamos nosotros sí, un poquito más de peligro adelante. Club de Campo, Club Deportiu Terrassa i a Gara, Reial Societat, seran els dos partits que tancaran la fase regular. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa ha fet un pas molt important per assegurar-se la permanència a la Divisió d'Honor, després de guanyar dissabte per 5-12 al Dos Hermanes de Sevilla. Per la seva banda, l'equip masculí ha tancat amb una derrota a la fase regular, en perdre 10-9 a la piscina del líder Atlètic Barceloneta. El conjunt de Dida Covacho ha fet un gran partit i a punt ha estat de sorprendre els de Xus Martín. Tot i que el Barcelonet ha fet un parcial de 3-0 de sortida, el Club Natació Terrassa ha reaccionat i fins i tot ha capgirat el marcador 5-6 en el tercer quart. Els barcelonins han tornat a agafar 3 gols d'avantatge, però 2 gols d'Òscar Aguilar i de Fran Sánchez han col·locat el 10-9. Els agarencs han arribat a empatar 5 segons pel final, però els àrbitres han anul·lat la jugada. Els de Covacho acaben quarts i s'enfrontaran amb el Mataró als quarts de final del play-off, que començaran el 3 de maig. Lolita Flores ha interpretat aquest diumenge al Teatre Principal La Colometa, la protagonista de La plaça del Diamant, l'exitosa novel·la que Mercè Rodoreda va publicar ara fa 54 anys. Ha estat un espectacle marcat en la programació del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. Sota una adaptació teatral dirigida per Joan Uller, Lolita ha mostrat la seva característica força amb la interpretació d'un monòleg interior dur, costumista i punyent. La plaça del Diamant explica la història de la Natàlia, coneguda com la Colometa, una noia que se sent perduda al món. Òrfana de mare, veure patir i morir els seus éssers estimats, passarà fam i misèria i sovint es veurà incapaç de tirar endavant els seus fills. La novel·la és una crònica fidel de la Barcelona de la postguerra i de com la misèria va marcar els seus habitants. I el cielo entero se cubrió de miel. Hasta entonces, cuando nos veíamos, lo primero que me preguntaba era si había reñido ya con... Estás parado. La nova Gescava ha estat l'escenari aquest diumenge a la nit del concert del senyor Chinarro. El grup va ser fundat l'any 1990 per Antonio Luque, el qual va emprendre una travessia que l'ha portat a ser considerat pioner de la música independent a Espanya i una de les veus principals del pop menys acomodat fet aquí. També està considerat un dels millors lletristes de les últimes dècades. Fins a la data ha desplegat el seu cançoner en 15 discos i 5 EPs. Van des de la seva òpera prima enregistrada als Estats Units, amb Kramer, fins a Perspectiva Cavallera, el seu més recent àlbum editat pel seu propi segell. Senyor Chinarro ha presentat a la nova Gescava El Progreso, el seu flamant treball gravat a Granada. En aquesta ocasió, la banda que acompanya Antonio està formada per músics del grup granadí Pájaro Jack, que també l'acompanyen a la seva gira. Cançons, ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i a Facebook i Twitter. Gràcies per seguir-nos un dia més. Fins demà, que acabeu de passar una feliç tarda. Jo estudié en segundo, maquinàries i tambores, lo arreglaste con alambre i
y nos fuimos entre olés. Por el vino tinto y la velocidad. Adelante, dije entonces, nunca más. Los señoritos, las cornetas y tambores, vimos toros que mugían a la muerte por las flores. ¡Hey! Peligro indefinido advertía una señal, y qué arte la del ciervo su marco triangular. Las mujeres pronto habían de llegar, forastero siempre, qué dificultad. Thank you.